estàvem parlant de l'hora i la zona blava i el temps és limitat, doncs començaré per el que afecta a la zona blava i després ja parlaré d'altres cosetes. En quant a la zona blava, no hem de perdre de vista que és un tema de regulació del trànsit i de buscar una solució a la mobilitat. I ha d'estar enclavada en una solució global, no en una sola solució per a la mobilitat. I dit això, ja comença en els debats de les altres cosetes. Vostè diu que no fem res. M'agradaria saber quin és el concepte de no fer res. Vostè diu que no se canse. Jo me canse, no sé si és que m'estic fent major ja. No veig els meus fills, qualsevol dia em diran que aquesta senyora qui és. Però bueno, sé que no faig res, segons vostès. Però també li hem de dir que si no fem més, també és part de culpa de vostès. Per què? Perquè han deixat una situació econòmica crítica, però també molts temes que estan molt embrollats i molt embolicats. No sap el temps que s'utilitza per part dels tècnics i dels polítics en aquest ajuntament en clarificar temes, en apagar focs. De cop i de repent, una cosa que ningú sabia o pareixia que ningú sabia, plum, està allà. Un xuit de no sé què, un deute de no sé quantos. I tu dius, per l'amor de Déu. I sembla ser que quan se feu la transferència de poder, així s'apanya tot en mig fum, per l'amor de Déu. És una cosa increïble. És a dir, només en clarificar, en aclarir-se, en apagar focs i en coses dubtoses es perd una quantitat de temps increïble. I quan tenim dubtes, anem a fiscalia, com per exemple el tema de les conformitats. I el senyor Álvaro, jo intentaria, si fos vostè, no comentar coses que se poden veure des de la perspectiva històrica, perquè jo ja duc molts plens, des del públic a així. I recorde perfectament al Partit Popular queixant-se de la herència rebuda, per l'amor de Déu, però si inclús jo crec que en la segona o tercera legislatura encara recordaven el deute que li havia deixat l'anterior alcalde. Vull dir, és un poc exagerat, perquè nosaltres som un any i se queixem i vostè, que en la segona o la tercera encara estava dient i el deute que ens deixa este, i el dia que puga ens ho recordarà i dirà el deute d'este va ser tal quantitat. Senyor Álvaro, que ja som majors i ja duem molt de temps venint al ple. I una cosa que me dol i que m'ofèn molt és quan qüestiona vostè la legitimitat del quadripartit. I me pareix fatal. Per què? Perquè el Partit Popular governa en llocs on no ha guanyat les eleccions, senyor meu. Vull dir, vostès hi ha ajuntaments on no han tret més vots que uns altres partits i que per pacte tenen alcaldies. És a dir, aixina que no qüestione la legitimitat del quadripartit d'Alboraya. Val? I després, si es pareix, ja acabé. Si es pareix mal el reglament d'organització municipal, el ROM els convidaria a que estem en una democràcia en la qual un partit pot presentar una proposta de modificació de l'ordenament de l'Ajuntament, si com l'ordenança o un reglament. Si tan mal es pareix el ROM, presenten una proposta. L'únic que fan és queixar-se i jo no he vist cap proposta en fer del PP dient jo canviaria el ROM així o allà. Després, doncs clar, dependrà de la majoria del ple si va endavant o no la proposta. Però això ja s'ho hauran de currar vostès. En definitiva, que estem parlant d'una qüestió que és de regulació del trànsit i una solució a mobilitat i que en qualsevol cas serà una cosa que haurem de pegar-nos moltes voltes, de reflexionar-la i de que parlar amb els veïns. Ja està. Senyora Lima, moltes gràcies.